Jo m'hi quedaria hores veient aquestes pintures eh, perquè penso que realment aporten i et permeten observar bastant bé la vida. Claude Lévi-Estros va ser protagonista fa no gaires anys, en el 2005, si jo no recordo malament, eh, perquè li van donar el Premi Internacional Catalunya. I el president d'aquest premi eh, era el senyor Javier Robert de Ventós, que aquesta nit és amb nosaltres. Bona nit. Bona nit. Gràcies una altra vegada Bona per venir, perquè sempre li demanem que vingui per il·lustrar-nos en alguna cosa de les que vostè sap molt bé i que nosaltres no en sabem tant. Però, si em permet, veiem aquest vídeo de l'entrega dels premis amb el president Maragall i després parlem del Levi's Truss. Oh, <'ha> <fer -ho> La vostra elecció m'aporta un pressió-reconfort. M'assegura que sóc encara present i que els treballs que vaig produir durant tres quarts de segle no estan caducats. Us expresso tota la meva gratitud. És un honor molt gran que em fa el president Maragall i la Generalitat de Catalunya. És un honor que, a la meva edat, no m'esperava, amb el qual em sento molt dignificat i que m'emociona profundament. Senyor Robert de Ventós, vostè coneix el Levi Strauss. Sí, vaig ser a casa seva una colla de vegades al grau de l'entrega d'aquest premi. És curiós com aquesta persona, que estudia les maneres, les maneres de taula, les maneres del tracte, les maneres... És una persona amb maneres. Però és dir que abans de fer el discurs, estava el president Maragall, que es van quedar molt sorpresos que parlés francès, perquè avui dia això de parlar francès ja no se suposa. Els francesos estaven encantats de que a l'acadèmia vinguéssim gent que parlés francès. Doncs la vista em va venir i em va dir delicadament, escolti, em permetria parlar el primer. Diu, perquè a mi em passa el següent, una cosa que ens passa a tots. Diu, a mi em passa que si estan fent altres xerrades i jo estic al darrer, no el aconsegueixo sentir perquè estic pensant el que he de dir jo. Diu, em deixaria parlar primer. Als seus 96 anys tenia la delicadesa de manar això. I després, acompanyant-lo a casa seva, vivia en un tercer pis, a la Rue de Marronier, un lloc molt pijo, i no sols et despedia a la porta, sinó que feia una cosa que avui no es fa, que és quan la Teresa Sala i jo, la secretària del Premi, que vam anar a el Premi, quan vam baixar per l'escala i vam sortir al carrer i vaig ensenyar la façana, ella estava a la finestra del tercer pis fent així, saludant. Deu haver És cert que això no es fa, ja. Que, saludar des del tercer pis, un cop la gent ha baixat amb l'ascensor, i esperar-se a la finestra per despedir-los, eh? Doncs és un senyor amb maneres. No hi ha dubte. Uh, això de les maneres no es porta, i en canvi s'estudia per part dels antropòlegs. Clar, societats que tenen més estructura que història, on estan molt... Eh, Bé, bueno, ell, curiosament, aquestes formes prelingüístiques hi ha arribat a través de teoria de l'informació, teoria de sistemes, etologia... L'electromagnètica eh, és una persona que va reunir totes aquestes maneres de pensar, i va ser capaç de donar-se'n que, per entendre alguna cosa, no calia eh, parlar de les persones, sinó que hi havia sistemes que tots complien. Hi ha un exemple que és com molt espectacular, que es pot retratar amb una sardana, amb la imatge de la sardana. El... Està molt clar que hi ha relacions d'intercanvi. Jo et dono perquè em donguis. Però llavors va a un lloc on va preguntar a una tribu. Escolta, vostès les noies d'aquesta tribu amb qui es casen? I li va dir, home, les de la tribu, aquella altra. I per què? O oh, perquè aquells tenen peix, nosaltres tenim carn i ens intercanviem. Se'n va anar a l'altra tribu i va preguntar, i les noies d'aquí amb qui s'han de casar? Amb les d'aquella altra tribu. I per què? Perquè les noies són molt guapes. I se'n va anar a l'altra tribu i va preguntar, i aquí amb qui es casen? O es casen amb aquella altra. I per què? Home, perquè l'última guerra que vam tenir ens van ajudar. I tu no dones donant explicacions. I l'Evisa se'n va adonar que el grup 18, amb el que parlava, les noies es casaven amb el grup 1 vol dir que tots ells complien una regla de la que ningú era conscient, que ha donava una explicació pràctica, teòrica, eròtica, però en el fons tothom estava complint una estructura com en el llenguatge, que la, és el llenguatge que parla a través de nosaltres. I doncs hi ha un codi que tots complim sense saber-lo. I això és molt òbvi amb les societats primitives, per aquestes el que hi ha. Llavors amb això va fer la seva teoria, com Einstein va fer la teoria de la relativitat generalitzada, ell va fer la teoria de l'intercanvi generalitzat. Quan vostè va llegir els, els tristes tigres aquests... Els tristes tròpics. Els tristes tròpics, tigres tròpics, els tristos tròpics que tenim aquí. Per cert, que no ho hem dit abans, però que ho havíem vist, aquest llibre que Anagrama va treure l'any 1969, la traducció del francès és de Miquel Martí Pol. Cosa sí. que, eh, uh, fullejant-lo, és fàcil eh, uh, de descobrir i, a més, es nota que el que ha escrit, el que ha fet la traducció catalana és una persona... Eh, que jo no sé si és Martí Pol sabia d'antropologia, però sí sabia donar-li una, una musicalitat. una, musicalitat a tota la traducció. Quan va llegir vostè aquest llibre dels tristos tròpics, què li va passar? Per una banda, aquest llibre parla de la paradoxa de l'antropòleg, que és una mica semblant, com dèieu, del turista. Vas allí, però quan vas allí, allí ja no és allí perquè ets tu i llavors això fa que et sentis sempre enganxat, eh, i, o com Heisenberg, quan, deia, quan observo i enfoco molt les partícules petites, les partícules petites queden afectades per la meva il·luminació, i per tant veig la meva observació i no veig la cosa. Jo vaig tenir una experiència tremenda. A Tepozlan vaig anar amb un grup de Harvard que eh, estudiaven les mitologies d'aquella gent. I recordo hi havia un que parlava de Potlano i anglès, amb el que jo em vaig fer amic, perquè parlava també castellà i així, i li vaig preguntar, escolta, i què et pregunten aquests nois de Harvard? Diu, em pregunten eh, què penso quan surt el sol i tal. I tu què els dius? Diu, home, al principi jo els hi deia que quan surt el sol, quan surt el sol, però me'n vaig adonar que si els hi deia que quan surt el sol veig el pare sol que surt i il·lumina i posa, fa madurar les meves... Pagaven més. I ara tots els grups són après i estaven, estaven inventant mitologies perquè sabies que hi havia tant per mitologia. Ara té que ser la mare terra, que no sé què. Si l'he vist, d'una banda, assenyala amb aquest llibre la paradoxa de l'antropòleg que va allí però transforma allò que veu, i per una altra, que això és a mi el que més m'ha impressionat d'aquest llibre, la paradoxa en general del coneixement i de com l'antropologia diu, li tindríem que dir entropologia perquè jo, el anar coneixent i el anar igualant les societats, anem perdent capacitat de comunicació. La informació és inversament proporcional a la probabilitat. Si ens anem coneixent, i en el fons, l'home, des de que va inventar el foc, que va transformar una cosa vegetal en cendra, <coughs> i des de que... Bueno, hi ha una imatge molt clara per entendre què és l'entropia. És molt fàcil transformar una peixera en una bullavesa amb una sopa de peix. Però és molt difícil transformar una sopa de peix amb un, amb un peix. Què vol dir això? Que hi ha una tendència natural a, la, de, a la buscar estadis més primaris de les coses. El teu dit és molt complicat. Si el tallem, si el tallem i el posem aquí a sobre, dintre d'uns quants dies tornarà a ser, passarà a ser ossos, i tornarà a la natura. En aquest sentit, hi ha una tendència de les coses a buscar estats més probables. I l'antropologia ajuda ajuda a que ens conem millor, que hi hagi menys diferència, la hi menys diferència, la menys comunicació, l'haver-hi menys comunicació, tot es va fer més antròpic, de la llenya en fem cendres, amb l'energia atòmica de l'àtom complexa l'obrim. Llavors és un home que va ser capaç d'estudiar-s'ho -se des d'aquest punt de vista, des de l'atologia. L'home, eh, abans l'explicaven la sociologia, o la psicologia, però que sabem que som el 98% micos, eh, que formem part d'un procés de, de, la termodinàmica, que si la vida és una lluita... Contra... I aquest home, quin any va ser escrit, això? Tinc aquí. Eh, abans ho he vist, el 56, em sembla que era... 55. 55, carai. Doncs en aquest moment ja està dient tot això. Amb el seu pensament, eh, la cosa és quan Foucault va dir... Ell és un... Un, noble, un filòsof moble, no? Un pensador moble, va dir una cosa així. I va dir, i per què? Perquè deia, home, <coughs> va dir, home... va haver-hi un temps que entendre una cosa, quan s'entenia que l'havies entesa? Quan deies de què s'assembla? La Trinitat, què és? Un arbre, un tronc amb tres fulles. Després, al segle XVIII, van dir que entendre, ja no volia dir a què s'assembla això, sinó volia dir la taxonomia, com ho, com ho organitzo. Llavors es tractava de dir els animals divideixen deixen sang freda, sang calenta, vertebrats i invertebrats, el que no tenien els xinesos segons la classificació de Borges, que els animals es divideixen en pertanyents a l'emperador, en balsamats, cochinillos de leche, no incluïdos en la presència de classificació. El del 18 va dir, no fotem, sang freda, sang calenta, vertebrat i invertebrat, entendre era organitzar. El 19, i això és l'existenciament que fa l'estructuralisme, diu el 19, entendre una cosa era comprendre el seu origen ja no feien una classificació. Llavors Freud va dir d'on ve la neurosi, Marx, d'on ve el diner, eh, d'on ve el ressentiment Nietzsche, i avui dia, diu, ja no la vida i la si ja no explica, hem d'explicar l'estructura, hem d'explicar de cop que ens trobem que aquesta gent estan complint una sardana casant-se amb nosaltres i no es veuen, una immensa sardana, i tots nosaltres seguim codis de comportament que no coneixem. Per això ells inspira tant amb la lingüística. El llenguatge uh -huh. també és una cosa que parla a través de nosaltres. Hi ha la llengua, hi ha la parol, que dirien ells, que és el que jo faig amb el codi que utilitzo, però aquest codi no en soc conscient. El, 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 el parla a través meu. Aquesta impersonalitat fredor que l'han acusat de que era molt ap aplicable a les societats fredes, a societats Vostè sense història. Vostè va remoure també les aigües de la cultura catalana, aplicant eh, uh, el pensament o algunes de les idees de Levi Strauss en aquest debat nostre eh, uh, identitari, que és una miqueta ja Ai, sí. avorrit, no? Però sí, sí. què va passar exactament? Vostè què deia en, aquelles, en aquella posició, en, aquella, en aquelles postures? Oh, que, que teníem que desideologitzar-ho una mica, eh? que, que desideologitzar-ho. És que eh, és avorrit perquè jo penso que es tindria que plantejar més radicalment. I la vista és, curiosament, a les societats primitives, eh, tothom diu que que hi hagi nacionalisme eh, és dolent o és un perill, o... però com és un perill que hi hagi a Wall Street, en vista ara. Són... Tot pot fer mal, nen, si no, si no vas al tanto. <coughs> en aquest sentit, el sentit... Hi ha una colla de coses que no voldríem que existissin, el sentit de pertinença, el ressentiment, l'enveja, tot això, dius, això no ha d'existir, no ha d'haver-hi fonamentalisme. Bueno, però haver les ailes, i si existeix, ho hem d'explicar, més que queixats, el perill dels fonamentalismes, escolti, per entendre'ns, o del terrorisme. Si hi ha una gent que té una gran tecnologia, que poden matar molta gent sense jugar a la vida, perquè són els relics i tenen la tecnologia, i les seves vides valen molt, jo, en canvi, tinc molta gent, perquè les vides són molt barates, en el meu món pobre, i no tinc tecnologia, el meu sistema de compensar la tecnologia que ells poden matar des d'uns avions, que de tant en tant maten criatures de passada, és usar el terrorisme com a... És el que em, so... em sobra a mi? Persones. Què li sobra a ells, tecnologia? Llavors intentem explicar com a sistema, a un món on els depredadors tenen moltes poques criatures, perquè els han d'ensenyar com tenir... Les preses, en canvi, tenen moltes criatures que uns utilitzin bombes personals i els altres utilitzin tecnologies és una cosa que forma sistema. El, el, el Sansón, a la Bíblia, és exaltat perquè es dedica a fer de, de, de bomba. Ell agafa, tira, el, tira el, les dues columnes i s'enfonsa al palau i hi havia, em sembla que eren 3.000 fariseus, entre els quals es comptava molts els nens i dones. <coughs> I, en el comentari que fa de la Bíblia el padre Colom, no sé qui, diu, no, però això que va fer no és pecat, perquè no és suïcidi, no, no s'equivoqui. Fora suïcidi si s'hagués volgut matar ell. Però ell, la prima intentió, la prima intentió, no era morir ell, era que morir els enemics de Crist, els enemics de Déu, no? els enemics de Déu que estaven dintre... De... O sigui que matar-te perquè els enemics de Déu morin pot fer-te sant. perquè ho acceptem sant, són no veiem que estructuralment se'n són la gent que avui es posa un cinturó de bombes i explota i la tecnologia amb què els americans els disparen, formen sistema. Que no hi ha bons i dolents, sentits, cabrits, sinó que estem en una sopa genèrica. Amb això et serveix almenys per per distanciar-te de les explicacions psicològiques, històriques... També ell també diu la història, és molt bonic com explica la història, diu la història, això ho dic jo, eh? però és com la pasta italiana, segons com la talles té gust diferent, diu eh, perquè es cou, es cou més a dins o més en fora, i llavors eh, què passa, que si tallo períodes molt llargs, i si estudio períodes de, de 100.000 anys en 100.000 anys, la història em sembla quasi com geologia, els pobles es mouen així com els glaciars, lentament, jo, si tallo més curt ja em surt la història social, dels moviments socials. Si tallo més petit, cada 25 anys, ja em surt la història de guerres i batalles. I si tallo cada setmana em surt eh, que aquí eres o la nariz de Cleopatra... Tota la història és psicologia. Per tant, la història no explica res. La història pot ser des de cosmologia fins història, fins psicologia. Sóc jo que me la fabrico. Llavors, pretendre que la història es explica. No, la història té que ser explicada. L'home no és un explicador. És una cosa que té que ser explicada. Una bèstia que és depredador, eh, que... sentimental, que en el món personal té que fer compatible el videt i el romanticisme, que en el món eh, social és l'home que mor per un altre Auschwitz i s'ofereix per voler per un altre, i és el capaç de torturar mirant els ulls de la persona torturada i tot això que ens esclateix i ens neguiteja, eh? doncs, ser molt semblable a mon frère. Jo sempre he pensat, jo m'he sentit més identificat amb el torturador que amb el torturat. A mi em van torturar una mica. I recordo que el que et sorprèn és senyor que et pugui mirar els ulls i fer-te mal. Com, com jo pertany a una espècie... En el fons, pertany a l'espècie de la gent que els han mort, no té massa importància, t'agafen, tu no vols, t'espanten, t'acollonen i et maten. Això és molt fàcil però que siguem si d'una espècie que són coses de fer això mirant els ulls de qui li fem, això és l'espècie a la que pertany jo. I això és el que l'he vist flors manera molt planera, tracta d'explicar-te sense fer gens de melodrama. És la poètica de l'ofret, de lo ben educat que és, en el fons és això, ben educat. Les formes, les formes. Sí. Parlàvem al començament. Javier, moltes gràcies. Eh, uh, sempre ets molt generós, perquè vens aquí, que et demanem que vinguis, per què no ens dius què penses de, de Strauss, en aquest cas concret? No? Per què no ens dius què penses d'altres vegades que has vingut aquí en el programa? Eh, I això és molt d'agrair, no? De que a vegades ens posis una miqueta damunt de la taula el que és el pensament contemporani, que necessitem també. Mè, moltes vegades més que la ideologia, em sembla. Bueno, i, I vosaltres em serviu per servir-me la cada setmana, carai. <laughs> un a un. <laughs> jo et dono les gràcies. Torno a repetir-ho. I ara ens en anirem a veure unes imatges. Unes imatges perquè si hi ha una cosa que ha estudiat fantàsticament bé eh, Levi Strauss és precisament el funcionament, el comportament, les formes de les tribus.